Objectiu de Desenvolupament Sostenible 4. Educació de qualitat. Bon dia. Els Objectius de Desenvolupament Sostenible de Nacions Unides tenen molts números, en concret 17, que són la quantitat d'objectius que plantegen. I en concret n'hi ha un, el número 4, que parla d'educació de qualitat. I per parlar d'educació de qualitat, avui vaig una mica despentinat per semblar un matemàtic boig, perquè vull parlar de les matemàtiques. Per cert, el senyor Newton, aquell que en català s'hauria de dir Vilanova, un dia li va caure una poma al cap i va descobrir la teoria, o va formular la teoria de la gravetat, gràcies a una poma. Té alguna cosa a veure la poma amb les matemàtiques? Potser ara ho veurem. D'on ve la paraula matemàtiques? Ens arriba a través del llatí del grec. En grec, mathematicos era la persona aficionada a l'estudi, a l'aprenentatge, i això ve de l'arrel mathema, que volia dir aprenentatge, estudi. Però d'on ve mathema? Mathema ve d'un verb que era manzano, que no té res a veure amb les pomes. Quines coses, eh? Doncs manzano era el verb grec que volia dir aprendre. Bé? Però anem més enllà. D'on ve el manzano? Que no ve d'una llavor. El manzano ve, evidentment, de les llengües indoeuropees, la llengua proto-indoeuropea, que es deia, que es parlava abans que el grec, abans que el llatí, que va donar origen a aquestes d'aquí. Fixeu-vos, hem dit que manzano ve de l'indoeuropeu. Ve de dues arrels juntes de l'indoeuropeu que eren men, de. Què volien dir? Men. Resulta que aquest so, que avui dia ja ens remet a concentrar-nos per meditar, aquesta arrel men volia dir, en indoeuropeu, tenir activitat mental. Per tant, és el verb que va donar, és la paraula que va donar lloc a ment, mental, fins i tot a mentir, que hauria de voler dir pensar, però que per perversions del llenguatge ha passat a dir exactament el contrari. I l'altra arrel, que era de, volia dir posar o fer. De fet, aquest de ha arribat en anglès amb el verb do i en català amb el verb fer. Tenen aquesta mateixa arrel. Doncs bé, ment, de, volia dir posar en la ment, posar en el cap, és a dir, aprendre. Per tant, aquest ment de va passar en el grec, i el grec canvien, els devia caure una poma al cap, canvien molt les lletres, diguem-ne, les fan evolucionar molt i passen aquest manzano, que posar una cosa en el cap volia dir aprendre-la. I d'aquí ve la matemàtica. Recordeu, Objectiu de Desenvolupament Sostenible número 4, una educació de qualitat, també amb les matemàtiques. Em podeu seguir a Responsabilitat Global. Gràcies!